jo vaig començar treballant a un hivernacle on només se cultivaven orquídies. Estic parlant de quan jo tenia 18 anys. I clar, era una mica la meva passió, aquestes plantes sempre m'han apassionat moltíssim i vam decidir de posar l'orquídia per aquest motiu. Sí. Avui la planta d'orquídia, que és una família molt extensa, és una de les plantes que més se ven. Per oferir, per regalar, en fi, ben preparada, queden precioses, d'una gran duració. O sigui, no és una planta que d'avui per demà o al cap de 4 dies desapareix, no. Hi ha clients que les fan florir a les seves cases i estan contentíssims, perquè pràcticament tenen flor quasi tot l'any, algunes varietats. Es pot dir que, a part del tema de la planta i la flor, avui ja és la planta i la flor però ben decorat, que pugui vindre una persona, pugui triar-se un centre dels que hi ha, un arregló de plantes i que se'l pugui portar a casa d'ell, però vist que ho pugui veure fet. Algunes vegades ens desplacem nosaltres a les cases per veure l'espai, per veure el lloc, no? Aconsellar una mica també. Però de fet aquí l'avantatge que tenim és que les coses les podem ja tindre fetes, que potser és el que al client li entra una mica per la vista, que el client pot veure ja les composicions fetes, coses molt aparatoses, com heu pogut comprovar, no? Coses grans, que en una botiga petita no poden existir, és impossible. Pots tindre una peça o dos, però no molta cosa, perquè no cal. La veritat és aquesta. Aquí el local ho permetís, poden haver diversos sectors de diverses coses exposades. Home, un client que dirà un client, jo penso que és una mica el boca a boca el que val. El que val i que quan ve i veu el que aquí és posat, aquell client ho transmetís. Algo molt curiós és que abans la gent aquí, les altres botigues que hem tingut, venia, mirava, marxava, ja tornaré, m'ho pensaré. L'avantatge d'aquí és que el client aquí ve a comprar, ve exclusivament a veure la botiga i a comprar. És que voldria en concret un arreglo així, perquè l'he vist a un altre lloc. Són aquestes coses que potser el boca a boca és el que val, no?